Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. Bona tarda, sóc en David Reventós i aquest és el capítol 10 de Ràdio Adrià. Com sempre, agrair a KA Radio, The Voice of New Music, l'oportunitat que ens dona de fer aquest programa, i avui també estem en el programa The Lone Gunman Rides Again, que s'emet després d'aquest que teniu aquí, i per tant esperem que sigui un detall també perquè ajudi a veure la situació de dictadura absoluta que és la Catalunya processista de Puigdemont i Junqueras, que una persona que ha fet vaga de fam i ha estat empresonada i torturada químicament per ser independentista per Escòcia i Catalunya, sigui un proscrit i s'hagi donat ordres a TV3 de que no es pot parlar d'ell, etc, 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 i en canvi pugui tenir programa de ràdio a Escòcia, és prou indicatiu que vivim una situació que recorda la que ja va servir per posar programa, ja vam dir, com homenatge a Ràdio Pirenaica, que des de França havien de dir coses que sota Franco no es podien dir. Aquest programa, el qui no l'estigui sentint en directe, podeu recuperar aquest capítol i els altres 9 primers, tant en català com en anglès, que és una via per poder-lo practicar, al canal de YouTube de KA Radio, KA Radio, i també ens podeu seguir a la pàgina de Radio Hadrian, Radio Adrià, a Facebook. Estem mirant d'ampliar canals per poder arribar a tothom. Aquest programa, com ja vam dir, havíem pensat que a l'agost no el faríem, però té una funció social indiscutible. No hi ha cap partit polític, no hi ha cap articulista, no hi ha cap periodista, no hi ha cap mitjà de comunicació que reculli la evident certesa de que això és un atemptat, un atac de falsa bandera fet per Espanya i per els seus aliats de la OTAN per impedir la independència de Catalunya, que no es poden permetre, que no volen i que no volen tolerar. I això, el fet de que el que pensen el 10, el 20, el 30, el 40, el 50, el 60% de persones a Catalunya, que és que Espanya està darrere d'això, ens va avisar Margallo, ens ha avisat Aznar, i se n'han aprofitat del que ha passat. Per tant, si estem parlant de l'Espanya del Gal, de Franco, Felip IV, V, el genocidi d'Amèrica, la Inquisició, les clavegueres de l'Estat, aquell documental de Disney que va passar a Roures fa poc, com a pensar que no seran capaços d'això, quan els americans van ser capaços de matar 3.000 persones a les Torres Bessones, diuen, per tenir excusa per fer la guerra d'Afganistan i d'Iraq, doncs ens hem de curar d'aquest infantilisme. El fet de que no estem representats el 20, el 30, el 40% de la població per cap partit ni per cap mitjà de comunicació és una prova en si mateix de que és bandera falsa, perquè ja vam aprendre amb Aix i amb la manipulació de grups que per enganyar-nos a tots, com ens ha dit Leo Strauss ens va dir que, resumint, si vosaltres no sou els que en despatxos han planificat l'atemptat, no sou dels que conduïeu furgonetes i no sou els que ho esteu encobrint als mitjans de comunicació, aleshores esteu sent enganyats, perquè només hi ha un de cada 100.000 que enganya i els altres 99.999 som enganyats. Ens ho va explicar Leo Strauss, i la gent que mana al món són seguidors de l'escola de Chicago. Per tant, si vosaltres ni anàveu a les camionetes, ni sou periodistes que escriuen per mentir, ni sou els que heu decidit que s'havia de matar gent a Barcelona per matar la independència, aleshores esteu sent enganyats. I per tant, animem a tothom a que segueixi aquest programa en directe mentre els deixin fer, perquè és possible que la bala, la camioneta o la bicicleta que porta el nostre món ja hagi sortit de fàbrica. Per tant, aprofitem mentre hi siguem. Hi ha els qui volen pensar en la versió oficial, tenen tots els mitjans de comunicació, tots els partits catalans, espanyols i del món, que tots van a una, i això no es pot dir. Per tant, els que teniu el cervell obert i no teniu por de la veritat, només teniu Ràdio Adrià. Per tant, ajudeu-nos, sisplau, a difondre-ho i a que siguem molts més. El dia d'avui, avui és curiós perquè ens sentiu en diumenge, però això està fet abans de la manifestació de demà dimarts. Parlarem de la manifestació de dissabte, parlarem de anònims que han circulat per la xarxa, de la situació de trinxeres,
de les coses estranyes que tenen a veure amb l'imant de Ripoll, amb la suposada escapatòria de l'autor dels fets a la Rambla, de la manca d'imatges que tenim, de la fet que hagin mort tots els sospitosos. També parlarem de la situació de xenofòbia a les xarxes, explicarem coses de la Junta de Seguretat, del nou major, del nou conseller, de la manifestació Volem Acollir, parlarem de Facebook a Catalunya i, per acabar, entrarem a fons en Vicent Partal i VilaWeb, que des de la seva poltrona subvencionada, la seva posició d'amic de Carles Puigdemont, que és el que el va enxufar al punt quan Carles Puigdemont se'n va anar a fer un any sabàtic, segons es diu a la biografia que van fer d'ell, Andreu Dalmas, ha tingut la covardia de fer un editorial ridiculitzant els que tenim clar, que és una bandera falsa, i com és un covard, i després definirem... És definició, no és insult, eh? Després explicarem coses que demostren que és un covard, és un subvencionat, és un amic del president d'aquest país, i és un mentider. I tot això ho fa amb diners vostres, perquè VilaWeb rep subvencions importants per poder-ho fer. Per tant, espero que sigui el primer i últim cop que hem de parlar de VilaWeb. VilaWeb que jo estimava, jo anava pel món amb una samarreta de VilaWeb, fins que fa 3 anys vaig descobrir que és VilaWeb, Vicent Partal, etc. Per tant, i farem diferent que fa ell. Ell és tan covard que ell fa programes contra nosaltres, però no posa el nom, perquè no puguem tenir dret a rèplica. És això el que fan els covards. Els covards s'aprofiten de les situacions d'avantatge, com fas tu, Vicent Partal. Aquí ja et proposo que fem un cara a cara, i quan l'acabem segur que hi ha un dels dos que no pot sortir passejant per Catalunya. Et dono una pista, segur que el que no podrà passejar per Catalunya no seré jo. Per tant, entrem sense més en matèria. Sobre la manifestació del dissabte, jo no hi aniré. I m'agradaria deixar clar els motius pels quals no hi vaig. Jo, abans que res, estem parlant d'una persona que fa 30 anys que és independentista, que va arribar al punt de reunir-se junt amb el Ramon Carné el 2012 amb Junqueras, Tena, Carretero i les CUP per buscar la unitat independentista. Aquesta unitat independentista la va rebentar Oriol Junqueras dient que era impossible perquè si no els militants de Badalona no podien anar amb l'Oriol Bertran. O sigui que aquell dia vaig descobrir que és Oriol Junqueras. He fet una vegada fam per la independència de Catalunya i d'Escòcia que ha sigut represaliada criminalment amb la tolerància i aquiescència del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, dels mitjans de comunicació suposadament independentistes. Per tant, la meva credencial independentista, i vull aclarir aquí perquè em faig un tip de rebre atacs, amenaces, difamacions, coaccions, etc. La meva credencial independentista és intachable. Ja sé que hi ha molta gent que li sap greu, perquè com que el que jo dic és irrefutable, seria collonut que jo fos un unionista o del CNI, o estés boig, o fos un friqui i no tingués informació. Però, lamentablement, tinc molta informació, tinc experiència, porto 4 anys de lluita, i el que dic és veritat. I ja sé que seria millor que no en fos, però la vida és així. Per tant, jo, que em sembla que he definit clarament ja el meu independentisme, no aniré a la manifestació. Els que siguin a la manifestació són el rei, un borbó fill de Juan Carlos posat de rei per l'assassí Franco, un rei espanyol del qual ens estan dient que hem de fer una república catalana i ens manifestarem a l'11 de setembre. Jo no hi aniré, però ens manifestarem. És esquizofrènic manifestar-se al costat del rei d'Espanya un 26 d'agost i 15 dies després per la república catalana. Ens hauríem d'anar com a societat al psicoanalista, tots junts, que ens faran, si som 7 milions i mig, ens faran preu de grup i fent-ho mirar. També hi serà Rajoy. Rajoy, aquest president insufrible, que ja sabíem, com ja vam dir la setmana passada, que és corrupte, és mentider, és incompetent, però ara és un mesquí i un miserable capaç d'aprofitar-se dels fets que han passat a Barcelona per fomentar la unitat d'Espanya. I també hi serà Puigdemont, que ja vam dir en un capítol anterior que ha arribat com ha arribat, amb empats a 1515, una persona capaç de muntar un diari com el Catalonia Today amb el xenòfob anticatalà Stephen Burgen, que ens el van posar a dit a l'Associació de Municipis per la Independència i pel qual va fer campanya l'espia espanyol Joan Vives Soler Vicenç, que va fer telemàrqueting per les CUP perquè les CUP empataran a 1515 el posin de president. Ell també, ell que també va rebre la meva butlleta de la vaga de fam i es va amagar el cotxe oficial, ell també hi serà.
Comissarà Junqueras, que ja va rebentar la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya i l'independentisme a la universitat a l'any 90, que va impedir la unitat independentista el 2012, que ens va mentir dient que la pregunta del referèndum era millor que la que ell tenia, que ens va mentir dient que si tenia 68 diputats declararia la independència aquella mateixa tarda, que es va escapar de mi l'any 2015 quan li vaig dir que estic segur que la primera ministra d'Escòcia, Nicola Sturgeon, és un tal britànic per matar la independència i que aquí era igual, i Junqueras va marxar corrent davant de la sorpresa de la Dèlia, que no sabia que era una persona tan important a Catalunya, o que també va tornar a escapar-se de mi quan li vaig donar la butlleta de la vaga fam, una cosa que no va fer ningú més. I també hi serà Ada Colau, aquesta alcaldessa de Barcelona, capaç de mentir dient que no tindrà cotxe oficial i després tenir-ne, que és capaç de mentir dient que no es presentarà a eleccions i després alcaldessa de Barcelona, que va treballar en metro el primer dia, però ens crea la pitjor vaga de metro de la història, un activista que plora quan és presidenta de l'ESPA, però que s'havia oblidat de dir-nos que mentre era activista de l'ESPA rebia sou directament o indirectament de l'Ajuntament, que pagava una subvenció a l'Observatori d'ES, Drets Econòmics, Socials i Civils, del qual ella, en realitat, ella cobrava per ser activista, ole tu. I a part que sortint rient a totes les fotos on tothom anava a sèrio, ella reia. O sigui que és artista, però no deu ser de, és actriu, però no de Stanislavski, perquè fa mal. Tots aquests hi seran, i també hi seran Pablo Iglesias, el que va ser còmplice de l'11M, organitzant aquelles manifestacions per fer veure que era Al-Qaeda, quan en realitat a l'11M, ja vam explicar en un capítol anterior, que va ser la OTAN, i serà Pedro Sánchez, el relleu al Partit Socialista, que ens l'han fet entrar amb calçador, i que va anar a la reunió del Club Bilderberg, aquests que són els que manen al món, i que han decidit que Catalunya no sigui independent, però que va mentir dient que no hi anava, Ciudadanos, que no requereix presentació, tots aquests hi seran. Jo no hi seré, perquè, sóc independentista i no em manifesto darrere de reis espanyols, digueu-me tiquismiquis, però sobretot perquè jo no em manifestaré darrere o al costat dels que són responsables de que això hagi passat. Aquesta manifestació l'organitzen els mateixos que han organitzat els atacs, i és que això va en tres frases. Hi ha una fase prèvia, que és organitzar els atemptats, després hi ha la fase dels atemptats en si mateix, i després hi ha les manifestacions i el que ha de dir la premsa després. Les tres coses les organitzen els mateixos i és com un pla de negoci, o és com una... Això no és accidental. Ja estava previst que es diria jo no tinc por perquè no es pugui cridar volem la veritat. Per tant, els objectius d'aquesta manifestació són ocultar la veritat, que és que serveis secrets occidentals per garantir que no hi ha independència a Catalunya han fet aquest atemptat de bandera falsa a Barcelona, generar divisió independentista, cosa que ja està passant i passarà, perquè els independentistes dignes difícilment podem anar a desfilar amb el rei i els polítics espanyols. Serveix per promocionar la unitat d'Espanya, tant la manifestació com l'atemptat, i serveix perquè gent amb vincles emocionals amb Espanya, o gent de certa edat o de certa formació, doncs s'entendreixi veient com ja s'entendrien les fotos dels reis a l'hospital i tal. És a dir, quan haurem guanyat i quan farem de Catalunya el millor país del món i tindrem una educació que en comptes d'ensinistre ajudi a pensar, aquestes coses no podran passar, perquè la gent quan vegi un rei que és descendent dels assassins i genocides anticatalans que el precedeixen, es fa fotos en un hospital amb uns nens, la gent ja sabrà immediatament que ell forma part dels que han organitzat això i que només ho fa per guanyar vots, i la gent, en comptes d'entendrir-se, la pedregarà pel carrer. Mentre esperem que arribi aquest món millor, no és interessant anar a manifestació amb aquesta gent. Aquesta manifestació, no, espero que no haurà passat res, perquè ja dic que estem parlant ara abans de la manifestació, espero que no passi res, però en qualsevol cas no en sortirà res de bo, perquè si és una manifestació que la fan els mateixos que han pensat els atemptats, no en sortirà res per Catalunya. Primer vull aquí ara parlar de les persones que estan rebent atacs a les xarxes, i ara em ve el cap Amadeu Clavé, que és un periodista honest, honest periodista amb P majúscula, digne d'investigació i valent, que exposa les contradiccions en la versió oficial. I el fet de fer això doncs, li genera insults, moltes vegades a cara tapada. I vull aprofitar aquí i donar-li les gràcies a l'Amadeu per ser com és,
perquè si no fos com és no hauria sigut ell, amb Lluís Botines, les úniques periodistes o persones que en públic van parlar del meu cas quan jo estava sent torturat, segrestat i mal diagnosticat. Per tant, qui se les tingui amb la Madeu Clavé, doncs se les té també amb el David Reventós i se les té amb els que estem aquí per lluitar per la veritat i per la independència. Les xarxes s'han començat a fer... Una de les coses que guanyarem amb la independència, a part de que no hi haurà espoli, no ofendran la llengua, podrem tenir un país menys corrupte, més democràtic, salvarem la cultura, estarem governats des de més a prop... També hi ha dues coses que se'n parla poc, però que són importants per mi també. A part de descansar, perquè hi ha temes molt més importants, el medi ambient, els problemes que hi ha a totes les parts del món, que no està parlant sempre d'això, que ja serà un descans, quan ho tindrem resolt ens dedicarem a fer el millor país del món i no estar sempre enfangats. Però hi ha dues coses més. Primer és que s'acabarà això de que sempre tot és culpa de Madrid o de Londres o... Sí, és cert que, òbviament, ens expolien, ens volen trinxar nacionalment i, òbviament, és un espoli i una casta extractiva que ens colla. Però no és menys cert que també hi ha coses que depenen d'aquí o coses que aquí es podrien fer millor. Per tant, quan hi haurà independència ja no podrem plorar contra Madrid mai més. Però una altra cosa important també és que s'acabarà aquesta política de trinxeres. Nosaltres... no podem, estem en una dinàmica i el trist és que els dos bàndols els porta els mateixos, eh? Hi ha el bàndol processista, que hem parlat amb persones que estan a comitès directius de mitjans de comunicació, que diuen que hi ha una ordre de que no es pugui dir res contrari al procés. Per tant, ells han de fer de hooligans de tot el que es fa a Catalunya i els Mossos són impecables, Trapero és impecable, tot ha de ser impecable i no es pot criticar. Doncs miri, el món no és així. Un comença a viure en democràcia quan pot parlar del seu govern, de la seva policia i etc., sense ser titllat de traïdor o de treballar per l'enemic. I al contrari, tenim els unionistes que només estan per fer catalanofòbia i per dir que tot és culpa nostra. I o sigui, són dos mons, és com el món ens obliga a ser ultrasur del Madrid o boig noi del Barça, i aquí els que anem una mica amb bisturí més fi tenim les de perdre. Doncs no senyor, jo no em resigno a ser un xai que només brama, repeteix el que ens diuen que hem de dir i ja està. Els meus pares van fer un esforç per poder-me dur a la universitat i no és per llançar-ho repetint les coses que els mitjans de comunicació ens vomiten. Una de les coses a canviar, i parlant de Facebook, estem en guerra amb Espanya i ens activem. A Catalunya, com a tots els països del món, hi ha molts nivells diferents d'intel·ligència, d'experiència, de formació, de coratge, d'honestedat, d'interessos, de por... De... Tot això hi ha nivells molt diferents. I la dificultat de portar Catalunya a la independència és que tots aquests nivells diferents han de trobar una unitat d'acció que ens permeti ser majoria i fer-ho. I això complica molt les coses. I això fa que coses que en determinats nivells, com hem dit, d'intel·ligència o d'experiència, no caldria explicar, però quan parlem de la població en general s'han d'explicar. I ningú n'és ensenyat, igual que doncs, uns tenim mancances manuals i d'un munt de coses, doncs hi ha persones que no tenen experiència en gestió de conflictes i entre tots ho farem tot i tots hem d'aprendre de les coses que ens falten. En aquests dies ha corregut per les xarxes anònim d'un mosso d'esquadra criticant la manca d'intervenció a l'aeroport, que és veritat, i també cartes contràries d'un mosso criticant la Generalitat i els caps dels Mossos. I també ha corregut una barbaritat demanant a la gent que no barregi les coses i que vagi sense l'estelada a la manifestació del dissabte. I dient que per fer independentisme ja tenim l'11 de setembre. Que és referir-se a la independència d'una manera que cap independentista faria mai. És a dir, això és un text que està fet per Espanya i el CNI que canta com una almeja. Perquè no diu que no es portin senyeres, no es diu que no es portin banderes de cap tipus, no. Diu que no es portin estelades, clar, amb la finalitat de que les espanyoles que hi hagi, o com a mínim quedi clar que és una cosa que ja l'independentisme ha pujat. Això, estem en una guerra d'informació amb Espanya. No podem caure en el parany de fer córrer una cosa d'un mosso d'esquadra sense nom i anònim, o un altre mosso, o una veïna de Ripoll, o una cosa que no sabem de qui ve. No sabem de qui ve, és un encaputxat. Si tu entra un tio encaputxat en un bar i et diu una cosa, li fas cas, no? Doncs una cosa que t'arriba anònimament,
Ostres, tu, estem al segle XXI i tenim accés a la informació. Això hi podia caure algú al segle XV, però al segle XXI encara hem d'estar així. Sisplau, no feu córrer res que sigui anònim. No val l'excusa aquesta. Escolta, aquí, aquest programa el fem gent que va de cara. I per tant, quan sentim això de parlar anònims, igual que el programa aquell, quan sortia el tio amb la màscara, en el programa aquell de les clavegueres d'interior, tapant-se la màscara i pensant, potser és estar el mateix Rajoy que se n'estan fotent de tots. Sisplau, no feu córrer anònims perquè perdem la guerra de la informació. I entroncant amb això, vull posar uns exemples que no tenen a veure directament amb el tema de la bandera falsa, però són molt importants perquè no ens prenguin més el pèl. I perdó que personalitzo, però no és pel tema d'estar parlant de mi, però és pel tema, com que ja sé que no em puc fiar ni de cap polític, ni de cap mitjà de comunicació, ni de res que jo no sàpiga personalment, només parlo de coses personals. A Facebook ja la majoria de grups estan portats per gent que defensa el contrari del que diu defensa. I això, si no s'entén, no avançarem. Hi ha una persona que es diu Josep Maria Bernat que va delinquir contra mi difamant-me i ajudant a que em tanquessin al psiquiàtric. Aquest JM Bernat és administrador de grups tan independentistes com República Catalana o un dels diversos que es diu Catalunya Lliure. I aquest tio treballa pels espanyols. I té milers de persones que creuen que estan en un grup independentista. I aquests grups es fan servir per recolzar el referèndum, per defensar els partits processistes i per rentar-los el cervell. Val? I aquests serien uns exemples. Val? No feu cas de perfils a cara tapada i que són amb noms molt independentistes perquè la majoria són dels serveis d'interior. Els que fan servir coses anònimes, els que ja difonien els missatges falsos del Santiago Vidal, els que fan córrer tota aquesta sèrie de coses, no funciona. Mira, us poso exemples, com deia, molt personals. Jo vaig dedicar gran part de la meva facultat, 40 hores, a treballar per la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, d'on ara han sortit tots aquests que treballen contra nosaltres, disfressats d'independentistes. El Junqueras, el Rull, la Pelusier, el David Madí, el Francesc Homs, el Joan Vives, tots aquests van sortir d'allà. Doncs jo a la FENEC, que hi vaig dedicar tot això, quan ara he descobert que és una eina d'infiltració, jo estic bloquejat del grup de Facebook de la FENEC. Una persona que ha dedicat tota la vida universitària i que ha sigut vicepresident de la FENEC està bloquejat del grup de la FENEC. Curiós, no? Després hi ha un altre grup que es diu Catalans que donen suport a la independència d'Escòcia. Doncs, hòstia, un català que ha fet... Ui, se m'ha escapat un taco. Laia, no escoltis. Un català que ha fet vaga de fam per la independència d'Escòcia resulta que està bloquejat d'un grup que es diu Catalans que donen suport a la independència d'Escòcia. No sé quins mèrits els deu haver de fer per ser digne de ser d'aquest grup. Si amb una vaga de fam per la seva independència només és motiu perquè et bloquegi. I un altre grup que es diu Catalans Regne Unit, un dels pocs catalans que deu tenir programa de ràdio que emet des del Regne Unit, també bloquejat. I el programa Tu no eres, el grup Tu no eres Marc Serra, si no, doncs l'única persona que jo sàpiga que ha fet un vídeo despullant qui és el tal Marc Serra i deixant-lo com el que és un agent espanyol que treballa per rebentar la independència des de dins i ara des del PDeCAT, doncs cada cop que penjo algú en aquest grup, m'insulten, m'ataquen, etc. Per tant, tampoc deu ser el que aparenta ser. Si jo estic bloquejat en aquests grups, quina credibilitat poden tenir aquests grups? La majoria de grups independentistes per això no estan dient que estem davant d'una bandera falsa. Treballen tots junts. Grups de Facebook que diuen ser independentistes, polítics que diuen ser independentistes i mitjans de comunicació que diuen ser independentistes treballen tots per l'enemic, que és la manera de fer-nos mal. Cap independentista farà cas d'un grup que es digui puta Catalunya. Cap independentista farà cas de l'ABC ni de TV1. Però el que ens diu TV3, el que ens diu Catalunya Ràdio, el que ens diu un grup que es diu visca Catalunya Lliure, i resulta que dissimuladament i sempre fent perdre el temps i bramant contra Madrid i aquestes coses que no serveixen per res, aquest és el Facebook que tenim. Per tant, a veure, hem d'obrir el cervell, perquè si obrim el cervell, si cada un donem el millor de nosaltres, cosa que els hi devem als nostres morts i als nostres fills, ho tenim a tocar, però òbviament amb cap d'aquests que ens han posat aquí per matar-ho. Vull entrar ara en, i ja he explicat abans, jo em sembla que les credencials independentistes estan fora de tot dubte, però això, i sabent que estem davant d'un atemptat de bandera falsa, cal analitzar les coses rares que han passat.
I vull centrar-me en el tema de l'imam de Ripoll, que com em deia algú a Facebook sembla una cançó de la Trinca, l'escapatòria de l'autor des de les Rambles, la manca d'imatges i l'execució de tots els sospitosos. El tema de l'imam de Ripoll és en si mateix, si ho veiéssim en una novel·la diríem, ostres, la gent com s'ho pot empassar. O sigui, estem parlant d'una persona de l'entorn dels 40 anys que ha estat a la presó del 2010 al 2014 al tanto per tràfic de drogues. És a dir, que d'integrista, radical, musulmà, poc. Aquí, com que estem parlant d'una bandera falsa, està bé perquè la bandera falsa a Catalunya és una mica com el Frankenstein de totes les banderes falses, perquè té punts de concomitància amb altres banderes falses. La bandera falsa més important del segle XXI és la falsa bandera de l'11 de setembre als Estats Units, a Nova York i al Pentàgon, on ens han venut que 19 amateurs dirigits des d'una cova fan el pitjor atemptat de la història dels Estats Units. Això hi ha mil evidències que no. I farem un programa especial perquè a Catalunya anem molt endarrerits respecte a això. A Catalunya encara hi ha la majoria de gent que es pensa que Al-Qaeda va tombar les torres i el Pentàgon. Valdrà la pena fer un programa especial d'això. Però una de les coses que destaca és que el Mohamed Ad aquest, que és un dels 19, que ha de ser integrista i tal, i integral, resulta que bevia alcohol, prenia drogues i viu amb un stripper amb perruca rosa. Aquest també va passar un parell de nits a Catalunya, a Salou i etc. Però ja ho veieu, gent que té un perfil que no té res a veure amb el de l'integrista i que ens diuen que són els tios que fan la jihad. Doncs aquest, tràfic de drogues per 4 anys. Però aquí no s'acaba la conya, perquè quan surt té una ordre d'expulsió i a última hora hi ha un jutge que la tomba. És a dir, salvat per la campana, ordre d'expulsió que es revoca. I al cap de no res és imam de Ripoll, que això de ser imam no hauria de ser aparentment com fer-se del Club Excursionista de Catalunya, per tant, que m'ho expliquin. Aquí ja estem parlant del 2015, és a dir, tot això ja no hauria passat si els que tenen majoria absoluta des del 2010 haguessin declarat la independència. O si el 2014 Mas, en comptes de fer una enquesta, hagués fet un referèndum. Per tant, tot el que ha passat ja no hagués passat si ja fóssim independents, si els que diuen que ser independentistes en fossin. Val, però no acaba aquí. O sigui, aquest imam de Ripoll, diguem, de nova fornada, el 2016, se'n va a Vilborde, a Bèlgica, que en la creació de mites, com ja hem dit, sempre s'han d'anar fent servir les mateixes coses. És a dir, Vilborde, que fins a l'últim despenjat dels mitjans de comunicació sap que té a veure amb l'integrisme, perquè ens ho han explicat fins a la sopa, doncs resulta que va allà a intentar captar integristes, no se'n surt, però algú d'allà truca aquí aparentment a un mosso, però de manera informal, però està bé. És a dir, la trucada no serveix per impedir-ho, però serveix per ara poder collar-ho. És a dir, això és un clàssic també de totes les banderes falses. A posteriori, quan ja no s'ha impedit, apareix informació que sembla que hauria de servir per impedir-ho, però no ho ha fet. Perquè, clar, com és una construcció, és com una pel·lícula, la pel·lícula, ells al final ja han decidit que hi ha d'haver l'atemptat. Per tant, no pot passar res que impedeixi aquesta pel·lícula. I ja en l'última etapa d'això, ja saltem a la bomba a la casa d'Alcanar, on suposadament hi ha 100 bombones de butà, hi ha bitllets d'avió d'aquest imam. Aquest imam, que hi ha una publicació d'un diari digital de Navarra, a un exdirector o un expresident del Sindicat Unificat de la Policia, diu que aquest només pot ser informador del CNI, perquè l'ordre d'expulsió aquesta, si no, no l'haguessin tirat enrere. Val? Per tant, ja tenim gent dient que ha de ser del CNI, i estem parlant de policies espanyols, que ho diuen. I també vinculat amb l'11M, com que ja hem dit, o sigui, ja ens ha sortit el 324 un missatge dient que ja havia sortit vinculat a l'11M. Per tant, ja ho veieu, com que no ens ha dit ningú a Catalunya que l'11M és una falsa bandera feta per l'OTAN, poden impunament vincular, o sigui, sobre aquella primera mentida, poden vincular-ne d'altres, com que tenim ficat al cap que l'11M el va fer Al-Qaeda, impunament ho vinculen a altres atacs. També ens han dit que el tiroteig a Cambrils sortia a la premsa, i és que és la pera com ho lliguen tot, allà, a 50 metres d'allà, en un hotel Mohamed Atta, que és un dels 19, que suposadament van tombar les torres, que 6 després van aparèixer dient que estaven vius,
té mèrit també, per ser que tenen Hollywood allà, fan pel·lícules molt dolentes, doncs ja ho anem lligant, ho lligant amb l'11M i ho lligant amb l'11S. Com que ningú ens ha explicat que l'11S i l'11M són pel·lícules de Hollywood, això serveix per implantar això. I aquest salta pels aires, hi havia allà una carta d'estat islàmic com reconeixent l'autoria, hi havia bitllets d'avió, la seva identitat, i tenen un testimoni. Doncs amb tot això, 20 bombones, identificació, informació policial, amb tot això, 20 hores després passa allò de Barcelona. Per tant, això de l'imam de Ripoll, perdoneu-me. Segon, l'escapatòria de l'autor és inversemblant. Que ens diguin que algú ha atropellat a les Rambles, amb allò, amb aquella camioneta, furgoneta, que ha creuat la Boqueria, és que qualsevol que hagi passat per la Boqueria els últims anys, és impossible escapar per la Boqueria. Estem parlant d'una persona d'uns 70, que tothom deu estar mirant cap a la Rambla, perquè hi ha l'enrenou del que ha passat, i que és capaç d'escapar-se per la Boqueria, creuar la ciutat, arribar a Diagonal, apunyalar Pau Pérez, saltar-se un control policial i escapar-se. És a dir, tota l'operació Gàbia, però el pàjaro es va escapar. I aquí, això barrejat a les contradiccions de si els Mossos o la policia, o si havien passat un informe, o si havia informat, això obre una qüestió que en els propers dies s'hauria de formular, que és que les famílies d'aquests 14 morts en principi han de presentar una querella bestial demanant milions i milions i milions d'indemnització als que no han pres les mesures que havien de prendre. Vosaltres imagineu que teniu un fill que hagués mort a Barcelona i que llegiu que la CIA havia informat a uns o altres, perquè cada dia canvia la informació, no hi entrem, i ells tampoc, imagina't, si tu estàs a Bèlgica o on sigui, haver d'entrar, si això són els Mossos o són la Policia Nacional Interior, o això, van perduts. Que tu et diguin que la gent que té responsabilitat de policia a Barcelona estaven avisats que això passaria i que passaria a la Rambla i que no van fer res. Doncs t'entraria una ràbia bestial i carrellaries per centenars de milions d'euros. Si això no passa, serà una prova més de que aquí hi ha coses rares. 3. Seguim, i ja us dic, clar, quan més un estudia, i aquí demanem tothom, informeu-vos, llegiu el que va ser Kennedy, llegiu el que va ser l'operació Gladio, on la OTAN va matar gent a 15 països d'Europa, llegiu el que diu Sybil Edmonds, que diu que ara Estat Islàmic i Al-Qaeda no és més que clafolles de la OTAN i altres organismes per assassinar i aterrorir tot el món i carregar els neulers a qui no correspon. Informeu-vos de tot això, de l'11S, i comprovareu que la versió oficial no aguanta pel lloc, o a l'11M a Madrid, i veureu que ho va fer la OTAN. Si us informeu de tot això, veureu que Barcelona és, com deia abans, el Frankenstein de les altres operacions falses. Es troba en la documentació al cotxe, com sempre. Hi han poques imatges, és a dir, hi ha una escapatòria dels autors rareta. La manca d'imatges, és a dir, la manca d'imatges en un lloc on està ple de càmeres és inversemblant. Només tenim imatges del model de l'eròtica, que a part contradiuen els que ens han dit, perquè es veu en línia recta i no es veu que vagi fent... És a dir, les úniques imatges que hi han contradiuen el relat oficial que ens han dit. I ara, quan ens diuen que ja està tot resolt, per tant no hi ha excusa perquè es pugui escapar ningú, no tenim cap imatge rellevant. I això és un clon del que va passar amb el missil, que no avió, que va impactar el Pentàgon l'11 de setembre del 2001. Allò parlat per pilots, diuen que aquella trajectòria, aquella velocitat, per cap pilot és possible, però menys per amateurs, com ens diuen que eren els Rals 19, que part entra per la part on hi havia els informes sobre un desfalc de mils de milions de dòlars que havien anunciat el dia abans, i pam, resulta que entra per allà i destrueix la informació dels auditors que ho estan estudiant. És que si no fos tan tràgic, faria riure. Tot això, i 40 metres d'avió que entren per un forat de 5. Bueno, doncs allà, i per això ho toco, perquè quan més sapigueu d'altres banderes falses, d'altres enganys que hi ha al món, més difícil serà enganyar-vos. Estem parlant de lo mateix. Allà hi havia desenes de càmeres, i resulta que les han requisat totes, i només et posen un fotograma i et diuen aquí veieu l'avió impactant, i no hi ha avió. Us emplaço que busqueu l'avió al Pentàgon, allà no hi havia ni peces ni res, és brutal. I diuen que s'ha desintegrat, però bueno, no quadra res. El Pentàgon va ser un missil i punt.
I aquí també ens diuen una cosa, però no l'estem veient. En canvi, resulta que a Cambrils els veiem allà 53 vegades comprant els ganivets i tot. En fi. I una altra cosa, i aquí no vull entrar en consideracions morals, perquè aquí no estem per fer moral, encara que cadascú tingui la seva. Aquí nosaltres pensem que el poble de Catalunya decidirà el que vol, decidirà la política migratòria que ha de tenir, decidirà la seva llengua, decidirà la relació amb la OTAN, amb la Unió Europea, decidirà la seva forma política, i ho hem de decidir tot. Perquè el poble de Catalunya és sobirà de decidir el que vulgui. No entrarem aquí, però... Tornant a les falses banderes i a les operacions que no són el que siguin, no és normal que tots els sospitosos siguin executats. El vídeo de Cambrils és ridícul. 13 bales, s'aixeca, es torna a caure, hi ha un tio ja amb pantaló de bermudes, ens han dit que era un policia de vacances i desarmat. Aquest pot tenir jerarquia sobre els Mossos en una operació. Es torna a aixecar, diu que parin, torna a tirar 3 trets des d'allà. El vídeo de Cambrils en si sol requereix que algú se'l miri. Però no me'n puc estar, perquè una de les operacions de falsa bandera o l'autoatemptat o la mort de John F. Kennedy a l'any 63 ens retrotreu també aquest tema. No està bé que no quedin fils i que tots siguin executats i que els únics que han detingut és perquè deuen ser els que col·laboren amb ells com a infiltrats. És important que es pugui averiguar el que passa. No és normal que tots siguin morts. No. I a part, les coses multipliquen. Si t'expliquen una historieta de la mam de Ripoll, l'escapatòria de l'autor és inversemblant. T'amaguen les imatges i tots els que queden estan morts, és que això multiplica. És a dir, és que no hi ha, com que no hi ha res que sigui normal, doncs això tampoc n'és. Per tant, i l'exemple JF Kennedy és perquè Lee Harvey Oswald, que és el cap de turc que van... John F. Kennedy el van matar entre 3 o 4 tiradors de l'FBI i la CIA, o poseu l'etiqueta que vulgueu, i és impossible, ja es van inventar allò de la bala màgica i van intentar colar que Lee Harvey Oswald, que era un dels dolents oficials perquè era comunista i havia anat a Rússia, igual que ara són els musulmans integristes, és a dir, el dolent oficial es va carregar amb els neulers. I per què poso l'exemple? Bueno, primer poso l'exemple perquè és el que va donar lloc a la teoria de la conspiració, però segon, perquè ell, dintre una comissaria de policia, va un individu amb vincles amb la màfia que es diu Jack Ruby i el pela allà davant de tothom. I així ja no hi ha manera de que es pugui ni ell defensar ni aclarir qui hi havia realment de JF Kennedy. Per tant, ja veieu que els vincles de Barcelona, hi ha vincles amb l'11S, hi ha vincles amb l'11M de Madrid, que també és bandera falsa, i amb Kennedy. Per tant, cada dia que passa estem més convençuts que estem davant de bandera falsa. Com no estem aquí per ser simpàtics, sinó per dir la veritat, sí que no em puc estar de dir que no participo de les visions xenòfobes que corren per les xarxes i corren pel país. Perquè, i ja no per temes del que pensi cadascú, que hem dit abans que cada persona és una trajectòria que té a veure amb moltes coses, moltes vivències i etc. Per tant, aquí tolerància i respecte a totes les postures. Però és que tirant cap aquí estem amagant els culpables reals i estem fent que matin... Primer, ens estan trinxant la independència, dos, ens estan enganyant i tres, estan matant a un altre lloc demà. Mentre nosaltres mirem una cosa i ells manen, val? I no em puc estar de recordar com en un altre entorn diferent, als anys 30, a Alemanya, l'atac de bandera falsa de l'incendi del Reichstag se li va col·locar amb un jueu i això va ser una de les coses que va incidir en la persecució dels jueus. Per tant, no ens deixem enganyar. O sigui que les persones que hagin fet el que hagin fet, que ho paguin, però no deixen de buscar els reals culpables. I queden dos temes per mi, que són les casualitats o les coses que han passat prèvies a l'atemptat de Barcelona i l'article vergonyant i vergonyós de Vicent Partal a VilaWeb del dia 23 dient pot haver sigut un atemptat de bandera falsa per després atacar-nos sense dir el nom. Val? Farem aquests dos temes i pararem aquí. Val? El que vaig a dir ara segurament no ho sentireu enlloc més i és una anàlisi que
bueno, però que jo penso que s'ha de fer, i que és una anàlisi que està fet basat en això que hem dit d'altres llocs. La principal eina per matar gent a tot el món és que s'aprofiten de la nostra ignorància i de la nostra por. Per això fan actes de terrorisme els que manen al món, a tot arreu, perquè visquem espantats, espantats del diferent, espantats de tot el que no és com nosaltres, però dels que hauríem d'estar espantats són dels tios que en despatxos decideixen quines guerres hi ha d'haver, quan s'han d'inventar el Zika, l'Ebola, fer una crisi econòmica o aquestes coses. Aquests són els perillosos i aquests no sabem ni com es diuen pràcticament. Previ a aquest any ja hauríem de ser independents fa 3 o fa 7. Per tant, res de les coses que passen les podem desvincular de que el 27S no van declarar la independència, de que el 14 a l'any 2014 no van fer el referèndum, de que el 2010 ja tenia majoria per la independència i no la van declarar. És a dir, no podeu treure això perquè són capítols de la mateixa pel·lícula. Però aquest 2017 en particular, a part de les picabaralles, a part de tot això que hi ha i tot que no compta, un dels capítols ha sigut el tema de la reunió de la Junta de Seguretat. Aquí estem davant del pitjor atemptat a Barcelona de molts anys, i hi ha 4 coses que vull comentar, que són la reunió de la Junta de Seguretat del mes de juliol, l'ascensió de major de Trapero i Joaquim Forn, nou conseller, i la manifestació del Volem Acollir, que pot semblar coses que no tenen res a veure, però que per mi sí que ho tenen. Com que no tinc ganes de tenir més problemes dels que ja tinc per coses que no valen la pena, jo em limitaré a exposar els fets i cadascú trengui la conclusió que vulgui. Resulta que la Junta de Seguretat no es reunia des de l'any 2009. I aquest any ha sigut l'any de queixes per la Generalitat del fet que no es reunís. I a part es fa esment en que no es té accés als cossos antiterroristes, no es té informació, no s'està a Europol. Veieu la preparació de terreny, eh? Una cosa que la majoria de gent no n'havia sentit parlar mai i, pam, hi ha una persistència, tots els mitjans treuen aquest tema. I finalment aquesta Junta de Seguretat, i es fa menció a la tal, i es reuneix el juliol. 8 anys no es reuneix, es reuneix al juliol per millorar les coses i resulta que a l'agost passa el que passa. En 8 anys no s'ha reunit i no ha passat res. Es reuneixen al juliol i a l'agost passa. Que són gafes? Potser sí. Però és que, com sempre, tornem a tenir un exemple històric en altres banderes falses. El 6 al 10 de març del 2004, a Madrid i altres capitals d'estats de l'OTAN, es va fer una operació que són simulacres de l'OTAN per impedir atemptats terroristes. El pitjor atemptat de la història de Madrid és just a l'endemà que estan 5 dies fent un simulacre per impedir-ho. Uns altres gafes? Reflexionem-hi. Més casualitats. El major Trapero, que és el que ha agafat tota la notorietat, i a part hem muntat el numeret aquest del periodista holandès que se'n va perquè no entén, és a dir, sempre hi ha en aquestes construccions de mites, sempre hem de jugar amb els nostres instints més baixos. És a dir, nosaltres estimem la nostra llengua, però no la podrem defensar com cal fins que siguem independents, perquè és un tema que tenim sensible. Doncs la manera de fer heroi Trapero i del bueno, pues vale, pues me voy, és aquest incident amb aquest periodista holandès. I ja hem mitificat el major, perquè necessitem això, tenir herois que puguem mitificar. Però el que és important és que, a part de que Trapero va ser ascendit contra l'opinió majoritària dels sindicats de la policia, i que, home, fa bastant mal als ulls que ara fa un any estés tocant la guitarra en aquella aquelarre, amb la porta, Puigdemont, mira la porta que ara totes li ponen perquè han detingut el Rosell, el Bartomeu va cap enrere i TV3 va fer allò del tema del seient lliure i tal, és a dir que dona bona sort anar a reunions amb el Puigdemont perquè un el fan major, l'altre li pinta bé les coses per estar al Barça, què hi farem? Però el que anàvem, des de l'any 2007 no hi ha major dels Mossos, que és el que ara està agafant. A l'abril és nombrat Trapero i a l'agost passa el que passa. Un altre gafe en Trapero? Aquí Napoleó hem de dir que el nostre país no estaria content, perquè ell deia que volia general, sobretot, que tinguessin sort
Realment ni la Junta de Seguretat, ni Trapero, ni Joaquim Forn, que veurem ara, haurien servit per generals amb Napoleón, perquè la seva agafància, si es permet el terme, la paguem els altres. I Joaquim Forn, que re, pocs dies després de la Junta de Seguretat, doncs el fan conseller, Joan Forn, que ja vam parlar en un capítol anterior, que és de la FENEC, FENEC que va ser dirigida per Joan Vives durant un temps. Doncs tu, canvi de conseller al juliol, Junta de Seguretat després de 8 anys al juliol, major després de 10 anys a l'abril, pam, a Barcelona, això a l'agost. Que cadascú prengui les seves decisions o reflexions, però vaja, entre certs nivells d'intel·ligència, experiència, educació, formació i lliure pensament, no hi ha dubte del que tenim al davant. També havia mencionat el tema de la manifestació del Volem Acollir. Jo aquí no estic per dir-vos com heu de pensar, ni per imposar cap agenda, ni per res. Jo, l'orientació que cadascú tingui respecte a un tema molt important i molt gran al món, que és la immigració, és de cadascú. Jo aquí estic perquè no ens enredin, perquè no ens robin la independència, perquè no ens matin a qualsevol lloc del món amb mentides i atacs de falsa bandera. Sobre altres coses hi ha gent més preparada que jo i que coneix més. Per tant, jo no hi entro. Però ja hem parlat. Junta de Seguretat, després de 8 anys, es reuneix i es queixen de que no està en Europol, que és la pel·lículeta que ens han venut ara. És a dir, ara en comptes de parlar de falsa bandera, tot va ple d'acusacions entre si els Mossos estan a l'Europol o no hi són, que és la manera de despistar el tema principal, que és que han fet una falsa bandera i ho sabien tots, el govern d'Espanya, el de Catalunya i el de... I Trapero, 4 mesos de major, i passa això, i Joaquim Forn, un mes de conseller, i passa això. Però també el tema de la manifestació del Volem Acollir, perquè és quelcom que va polaritzar molt i que va cridar molt l'atenció sobre el tema de la immigració. Aquí estem parlant que això és una pel·lícula i les coses... A vegades veia una pel·lícula i dius, ara aquest per què li ha dit això? No tingueu dubte que després, quan avanci la pel·lícula, al final de la pel·lícula, mires i dius, ah, ara entenc per què ha passat, ara ho he entès. Bueno, doncs, una manifestació sobre dret a acollir que crida molt l'atenció sobre la immigració i altres cultures i etcètera, i 6 mesos després passa això. Per mi no hi ha absolutament cap dubte, i si algun dia mentre el dubte tingueu la certesa que m'han drogat o m'han fet la lobotomia o estic amenaçat de mort, que tot això forma part d'un pla. Un pla que té víctimes innocents, si és com ens han explicat, perquè ja us dic que si no hi ha querelles milionàries per part de la família, serà qüestió de començar a dubtar què és el que va passar realment a la Rambla. Però jo no formo part d'aquests. Ni dic que no va passar, ni començo a fer combinacions de dates i números, ni poso els maçons, ni poso el sionisme, ni els reptilians i tot això, perquè jo em baso en temes bàsics de poder, interès, diners i maldat humana. I no busco ni reptilians, ni sionistes, no faig res d'això. Val? Però aquí hi ha només un tema, i aquí és un tema que és VilaWeb, perquè Vicent Partal el dia 23 ha fet editorial contra aquest programa, perquè ell és així, ell s'aprofita de tot el recolzament que té per anar atacant gent que no ens podem defensar, i a part no diu els noms per poder atacar impunement. Vicent, doncs mira, jo sí que dic el teu nom, Vicent Partal, director de VilaWeb, que fa un editorial ridiculitzant els que tenim clar que això és un atemptat de bandera falsa. Vicent Partal, VilaWeb, quan jo he d'agafar aquest trencament amb tots els partits polítics i amb tots els mitjans de comunicació de Catalunya, per mi és igual de dur que ho seria per vosaltres. Potser amb un valor afegit, que és que jo m'ho pres tan en sèrio que he passat per 4 partits, per la FENEC, per la ANC, i he anat fent catalanisme pel món, com heu fet milions de vosaltres, és a dir, que aquí no tinc cap mèrit especial, però que per mi és un cop assumir que tot això és mentida, que el procés està fet per fer-nos apasturar manifestacions i al final matar la independència i que sembla un accident. Però és que la veritat és la que és, i jo vull la independència per fer un país millor per la meva filla. I a mi el que digui VilaWeb o PDeCAT o Junqueras, tal, que ja està quin peu calcen, no és important. Dedicaré els últims 5 minuts al programa VilaWeb i espero que la visió que es comenci a difondre del que és VilaWeb a partir d'avui canvi. Jo, VilaWeb, per mi,
El primer cosa amb VilaWeb és que l'any 2010 vaig passejar per tota Escandinàvia, per part d'Escandinàvia, amb la samarreta aquella de Make no mistake, I'm Catalan, and so I'm not Spanish, que a part de la falta d'ortografia de l'ant, doncs jo era tan militant que em netejava la samarreta aquesta perquè quan estàvem en ciutats principals poder-la dur sempre. La vaig dur per Bergen, per Oslo, per Göteborg, per Malmö i per Estocolm. Les cinc ciutats principals sempre netejant allà on anàvem per poder-me-la posar per anar explicant al món que jo era català i no era espanyol i amb la samarreta de VilaWeb. Però quan el 2013 hi va haver la pregunta trampa que mata la independència, me'n vaig anar a VilaWeb. I allà vaig veure el que és Vicent Partal i el que era VilaWeb. Jo em vaig presentar allà per exposar que la pregunta era una cosa que matava la independència i que Mas, amb la col·laboració de Forcadell i Junqueras, ens havia traït, que és una cosa que explicaré en el llibre proper, que no en quedarà cap dubte, si donen temps per acabar-lo. I allà vaig començar a veure què és Partal. Jo vaig preguntar per ell i em van dir que no podia atendre'm, ella va trucar i va dir que no podia atendre'm perquè estava reunit. Bueno, qualsevol, i em va mentir perquè és una de les situacions... Mira que he tingut moments ridículs i he passat vergonya amb gent com Puigdemont, Mas, Junqueras, Forcadell en persona, Però diria que com en Partal ningú. Qualsevol que hi està a VilaWeb sap que allà hi ha una paret de vidre com una peixera, hi ha una sala de reunions que es veu des de la recepció. I allà tenim la recepcionista pobreta dient-me que no hi és, que està reunit, i jo veient-lo amb ell que està allà darrere del vidre fent veure que mira una estanteria però mirant-me de reull a mi. Es pot ser més covard? I com ell no em va sortir a atendre, m'han dit a l'assumpte Maresme, Assumpció Maresme, i allà em va estar intentant explicar en sopars de duro que jo no, i tal i qual. I allà hi vaig veure que, uf, VilaWeb, res del que jo pensava, però per tal, quin covard. Per tal, jo anar passejant les hores de la VilaWeb. Bueno. Al cap de quan hi va haver el referèndum escocès, la Dèlia i jo ens vam acostar a VilaWeb i va sortir el grup de VilaWeb i li vam explicar exactament la tupinada d'Escòcia, com havien col·laborat tots, i ells no ens van fer cas i a part va dir el que diuen, envia'ns-ho tot. O sigui, com si un periodista ja no ha de fer de periodista en aquest país. I VilaWeb silenciant la tupinada escocesa. Tu tens algú que et porta algú, com és el cas de la Dèlia, que és amiga d'infantesa, la primera ministra d'Escòcia, que ha sigut militant de l'SNP per 30 anys, i et ve amb algú de Catalunya que ho ha estudiat, i el que fas, una cosa que seria per guanyar el Premi Pulitzer, és tapar-ho i callar-ho. Clar, és el mateix que si tu haguessis anat a l'Alemanya de Hitler a informar-los de que es mataven jueus a camps d'extermini. Doncs el mateix cas que això ens va fer VilaWeb quan li vam explicar la tupinada escocesa. Després em vaig trobar Vicent Partal a plaça Sant Jaume i em vaig acostar amb ell i vaig dir, escolta, el Joan Vives, l'Anna Arquer i l'Elisenda Pelosia, aquests tios treballen per Espanya perquè no paren de rebentar l'independentisme. I em diu, no, jo també ho tinc clar que l'Anna Arquer és una espia. Però, com que no tinc les proves, no ho puc publicar. Home, no sé per què et paguem tantes subvencions, Vicenç Partal, si per una cosa que la saben 10.000 persones a Catalunya, que és que el Vives, la gent de Pelosia i l'anarquia treballen pels espanyols, tu que tens aquestes subvencions i tanta gent que treballa per tu no ho saps. El que passa és que tu el que ets, un, és un covard i dos, treballes pels espanyols. Aquí vull fer un break i espero que se m'entengui. Vicent Partal és valencià, com ho és també Vicent Sánchez, com ho és també Alfons López Tena. Per mi, tant català és algú de València com de Barcelona, com de Girona, com de tot arreu. I tant persona és una persona a qualsevol lloc del món. Però quan faig esment a aquests valencians, perquè les quotes de poder que estan arribant persones d'allà, un director de TV3, l'altre el xiringuito de solidaritat al que vaig pertànyer per rebentar reagrupament i treballar per Espanya, i l'altre a VilaWeb, doncs venint de València espero un accés a la informació que, per exemple, jo sé que Oriol Junqueras, Josep Rull treballen contra Catalunya perquè ja els he vist rebentar la feneca a la universitat quan jo tenia 20 anys, per tant els coneixo, i de la mateixa manera coneixo el Vives, la Pelosia i tota aquesta gent sé per qui treballen, però ho sabem perquè hi hem conviscut a la universitat, etc. Però quan algú t'arriba com aquests tres de València o com Anarquer de Londres o com a Fabià Rubio d'Alemanya, no tenim aquest accés. Pot ser una persona que s'hagi estat formant per venir a rebentar Catalunya fins que un dia te'l fan aparèixer. Si ens han fet aparèixer Puigdemont i Junqueras, Forcadell, Rufián del no-res, com no algú que ve de València, que tristament no els tenim tan presents com les coses que passen a Barcelona o a Girona, perquè hi ha aquesta desconnexió que no hi hauria de ser,
és més fàcil que ens ho colin. Val? Per tant, per això, quan algú ve de fora del que és l'àmbit estrictament principatí, guardi alto. Però tornant a això, doncs ja tenim dues escenes de covardia i ocultar el referèndum escocès. I jo aquí ja començava a veure el que es pertava. I hi ha una persona que ja quan la veus és arrogant, que ha fet conferències de l'ANC i que en aquestes conferències ha dit el mateix tipus de fanfarronades, coses il·legals i això que va dir Santiago Vidal a les seves conferències. I per això Dolça Catalunya, que són una web d'anticatalans i de xenòfobs antiindependentistes, han utilitzat el que diu Pardal, igual que han utilitzat el que diu Matthew Tree, que també treballa contra nosaltres, igual que han utilitzat Santiago Vidal, que també treballa contra nosaltres. Són gent que es dedica a cometre errors des de dins per afavorir l'enemic, és el que fan els espies. Però jo fins que no vaig llegir la biografia de Carles Puigdemont no vaig al·lucinar del tot, perquè resulta que Carles Puigdemont se'n va quan està al punt avui a fer un any sabàtic, però abans de marxar enxufa Vicent Pardal a l'Avui. I el para els dos, un amb VilaWeb i l'altre amb temes de la catosfera, iniciar les coses de l'ACN i els temes, diguem, vinculats a internet, que tot és molt brillant i tot està molt bé i es posa Catalunya al mapa, però no podem oblidar els contactes. Si tenim en compte que tot el que té a veure amb internet és inicialment militar americà i que l'operació Mockingbird consistia en muntar diaris en llengua del lloc i en anglès, i un ha muntat VilaWeb i l'altre ha muntat Catalunya Today, la cosa ja va lligant. Però és que resulta que els dos estaven al mateix edifici a on Puigdemont i Stephen Burgen, aquest tio de Murdoch anticatalà i que diu que Xavier García Albiol és un xenòfob independentista, aquest antiperiodista, resulta que estaven al mateix edifici. I resulta que per tal no ens ha explicat mai que el seu amiguete va muntar un diari amb un enemic de Catalunya. Val? I aquest individu que està molt ajudat per subvencions que surten dels vostres impostos, que és amiguet íntim de Carles Puigdemont, el que va ser escollit per Espanya per matar la independència, ara fa un editorial vomitiu on diu que primer fa servir el terme conspiracionista. Conspiracionista només ho fan servir els agents infiltrats, els agents de serveis secrets i la gent pobra manipulada per aquests primers. Com que ja hem dit que arrogant, covard, mentider, per tal sí, però tonto del tot no és, deu ser dels primers, deu ser un agent perquè no és un tontet manipulat per agents. I posa un exemple i demana proves impossibles i fa servir arguments d'autoritat, dient que fa 30 anys que és periodista, i ens titlla de teòrics de la conspiració, que és una cosa que només fan els espies, i demana solucions complertes al problema. Això, per qui no ho sàpiga, són 5 o 6 punts de les 25 regles de la desinformació. És a dir, per tal, el que fa és abusar de la ignorància. O sigui, per tal, ja fa anys que ens hauria d'explicar les 25 regles de la desinformació, però no podia seguir cobrant subvencions i enganyant-nos a tots si un dia ens hagués dit que VilaWeb està per desinformar i no per informar. Però el més fort per tal, espero que marxis aviat de Catalunya i deixis d'enganyar i trair els catalans, el més fort per tal i l'errada que has comès i que espero que sigui un clau al teu taüt professional és que entre aquest article, que és de lo més trist que es pot llegir, parlant del 23F i fas unes embolicades i menciones l'11M, però calles, com ho calles tot, com has callat, què li va passar a la Muriel, què ha passat a Escòcia, què està passant a Catalunya, com ho has callat tot, com vas callar el meu segrest, com vas callar la meva tortura, com ho has callat tot, per tal, la teva feina és enganyar els catalans i ocultar la veritat. En un moment de l'editorial, i amb això acabaré, tens la barra de dir, una de les coses que no tenim prou en compte és que quan hi ha una falsa bandera, el que fan és posar xarlatans a dir que és una falsa bandera per crear més confusió. A veure, per tal, dediques gran part de l'article a sense mencionar-nos a tillar-nos de xarlatans. I després t'has fet el nus al coll perquè has dit que una de les coses que serveix per detectar que hi ha una bandera falsa és que hi ha xarlatans dient que hi ha bandera falsa. És a dir, per tal, que tu mateix has reconegut que això és una operació de bandera falsa. Però és que ja ho sabíem, per tal, perquè no hi pot haver gent matant amb camionetes si no tenen la certesa que al món hi hauran 10.000 partals amb els seus pamflets subvencionats com VilaWeb que ho encobriran.
perquè si no ja no podrien seguir matant gent a tot arreu del món. Oi que no, per tal? Guanyarem! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio.